El projecte de recollida, reciclatge i revenda de tèxtil Roba Amiga ha comunicat que durant l'any 2016 s'han recollit un total de 9.390 quilos de roba en els diferents contenidors habilitats específicament per a aquest projecte arreu de Camprodon. Una xifra que tant des de la regidoria d'Igualtat i Solidaritat com des de l'entitat coincideixen a qualificada molt positiva i esperançadora. Durant aquest 2016, a través de la campanya de Roba Amiga, hem recollit més de 9 tonelades de roba. Eh, fem un balanç molt positiu, ja que donem una segona vida a aquesta roba i també donem una oportunitat per nous projectes i treu rendiment eh, per causes socials de, de tota aquesta roba en accés que tenim tots els camprodonins i camprodonines. Tenim diversos eh, contenidors distribuïts a, a l'àrea de Camprodon i bueno, des de l'Ajuntament fem un balanç molt positiu per, to, per la generositat que tenen tots els camprodonins i camprodonines.